L'Agència Catalana del Consum posarà a disposició de les persones afectades pels incendis del Bages dos tècnics de consum que es mouran pel territori per tal d'atendre totes les demandes i reclamacions que puguin tenir els veïns i veïnes afectats. Així ho ha anunciat el mateix director de l'agència en una reunió que ha mantingut el Consell Comarcal del Bages amb el president de l'organisme i els alcaldes dels municipis afectats pels incendis. A partir del 16 d'agost, aquests dos nous tècnics es desplaçaran al Pont de Vilomara, Sant Fruitós de Bages, Mura i Talamanca, per tal de facilitar així els tràmits i consultes que se'n derivin de l'incendi. Un programa específic que estem acabant de dotar en aquest moment, amb reforços pressupostaris que ens permetran contractar un parell de persones, tècnics de consum, que reforçaran l'estructura de l'Oficina Comarcal de Consum, els efectes en aquesta primera fase, consultes de tot tipus, atenció física aquí en el Consell Comarcal, però també en els municipis, és a dir, i serà probablement més important la territorialització del servei que es donarà que no pas l'atenció pròpiament en el Consell Comarcal, i després en fases posteriors, doncs, quan es comencin a concretar en reclamacions, mediacions, en el cas de que no s'arribi a acord, doncs poder reforçar que això tingui lloc en uns terminis i d'una manera el màxim de satisfactòria possible pels drets del ciutadà. No vol dir, però, que les consultes i reclamacions no es puguin fer fins al 16 d'agost. Tothom qui ho necessiti es pot adreçar a l'Oficina de Consum del Consell Comarcal del Bages, des d'on l'atendran per resoldre qualsevol dubte o qüestió. Tot apunta que les principals reclamacions estaran relacionades amb les assegurances de les llars damnificades, així com alguns problemes que puguin sorgir en quant a serveis bàsics. Tirem endavant amb l'Oficina Comarcal de Consum, un reforç específic que tindrem a mitjans del mes d'agost. Creiem que és important que aquelles persones damnificades pels incendis que hi ha hagut aquesta passada setmana al Pont de Vilomara, en general a diversos municipis del Bages, tinguin també aquest suport, aquesta empara de l'Agència Catalana de Consum per fer front, per una banda, doncs, aquelles possibles reclamacions que hauran de tirar endavant amb el que són tot el tema de les asseguradores, però també una resposta immediata a la mancança d'alguns serveis que tenim ara mateix, com per exemple pot ser, no?, aquesta manca de cobertura de telefonia en algun dels municipis afectats per aquest incendi, que a dia d'avui no hi ha aquest servei restablert, que evidentment des de l'Oficina Comarcal de Consum ens posem a la disposició de tots aquests veïns i dels ajuntaments. De fet, ja ens hem coordinat, per això ha anat bé també aquesta trobada que hem fet avui per presentar reclamacions de manera conjunta, però tenint aquesta força i aquesta empara de l'Agència Catalana del Consum, doncs entenem que és una força més davant d'aquestes companyies per fer aquesta pressió. Està previst que aquest programa, que inclou la incorporació d'aquests dos tècnics de consum, duri fins al proper 31 de desembre, amb la possibilitat d'allargar-ho en el temps si es creu necessari.